som els del Tot Plegat i som aquí per fer d'aquesta estona de programa la millor manera de començar la setmana. Si us agraden els clàssics, segur que coneixeu la pel·lícula Cantando bajo la lluvia. Doncs bé, el passat mes de setembre es va estrenar l'obra al Teatre Tívoli, a Barcelona, i nosaltres avui parlem amb el seu director musical, l'Andreu Gayén. Doncs com dèiem, saludem ara l'Andreu Gayén, músic, pianista, compositor i actualment director de l'espectacle Cantando bajo la lluvia. Andreu, moltes gràcies per atendre'ns i benvingut al Tot Plegat. Moltes gràcies a vosaltres. Primer de tot, Andreu, com estàs? Perquè ahir vau tenir doble funció al teatre, aquesta tarda hi torneu. Cada funció dura 2 hores i mitja, o sigui que és un exercici important de concentració i d'energia també. Sí, no, absolutament. De fet, avui és diumenge al matí, per tant, ahir vam fer 2 funcions, avui en tenim una altra i cansat, no t'ho negaré, perquè realment és una funció molt exigent, perquè són 2 hores i mitja i en aquest cas, Cantando bajo la lluvia, té moltíssima música instrumental, perquè a l'haver-hi tantes coreografies, l'orquestra té un pes molt important en aquest espectacle. Llavors, és exactament això que deies, hi ha un punt de concentració que és molt important. A més, ara ja portem, jo crec que el dia de Sant Esteve fem 100 funcions ja de l'espectacle. Llavors, i tant. I quan repeteixes tant un espectacle i cada dia fas el mateix, has de tenir molta concentració i has d'estar molt sabent què fas tota l'estona perquè el cap se te'n pot anar. Llavors, fer una funció de Cantando bajo la lluvia realment és exigent. Suposo que també com més funcions portes, més ho interioritzes, potser, i més fàcil és de concentrar-te, però també més energia necessites, perquè més temps portes, suposo. Exacte, sí. Jo sempre defenso molt, i és una cosa que intento transmetre molt a l'orquestra, que és que, per molt que nosaltres sigui la funció número 85, l'espectador que ve cada dia és la seva primera i segurament única funció que veurà d'aquell espectacle. Llavors, hi ha un punt de responsabilitat de donar-li tota l'energia en aquell espectador cada dia, que és molt important, perquè les entrades, a més, tenen un preu, llavors tu has de donar la millor versió. I és exigent en aquest sentit, però també és molt atractiu, perquè fa que cada dia tinguis molta il·lusió. Bé, el fet que hi hagi un treball tan intens, tantes funcions seguides, també té una part bona, que és que l'espectacle està agradant molt. De totes maneres, des d'aquí t'agraïm que, tot i la feina que teniu aquests dies, ens hagis dedicat a aquesta estona de conversa. L'Andreu és músic, va estudiar piano a l'ESMUC, a més també va fer 2 postgraus i un màster en composició de bandes sonores, per tant, el vincle amb la música està clar. Però com descobreixes el món del teatre, Andreu? Doncs mira, jo al teatre, des de petit, els meus pares m'han portat al teatre des de molt, molt, molt petit, perquè els meus pares, els 2 són professors de literatura, llavors el teatre és una cosa que ha estat molt a casa. Llavors, clar, jo tocava el piano i m'agradava molt el teatre i m'agradava molt el teatre musical. Però va ser realment quan vaig acabar el grau superior a l'ESMUC, la carrera, que l'Albert Guinovart em va proposar si volia ser director musical d'un espectacle, d'un musical que estava escrivint, que es deia La Vampira de Raval, no? És el primer musical que vas fer. Exactament. Llavors, jo just acabava la carrera, vaig fer aquell espectacle, que va ser molt intens, a més, i vaig dir, vale, això és el que vull fer, això és la meva vida, això és el que més m'agrada, perquè uneixo teatre i música, que són les coses que més m'apassionen. Sí, de fet, al final has acabat això unint, però una mica per casualitat, no? Tu ja tenies aquesta estima cap al teatre que et van transmetre els teus pares i estudies música i una mica per casualitat vas a parar-hi.
Sí, bueno, a la vida de vegades apareixen oportunitats i les has d'agafar. Jo no havia contemplat el teatre musical com una opció professional i gràcies a que em van fer una proposta vaig tenir-ho molt clar, sí, sí. Cantando bajo la lluvia, Singing in the Rain, un clàssic dels musicals que tots tenim present des que va sortir la pel·lícula l'any 1952, protagonitzada per Gene Kelly, Donald O'Connor i Debbie Reynolds. Andreu, quan t'arriba la proposta, com afrontes el repte de portar a l'escenari un musical tan conegut i tan destacat com aquest? Doncs és realment un repte perquè el referent és molt clar i després en la part que em comporta a mi, que és sobretot la gestió de l'orquestra, clar, ha estat un repte perquè hem hagut de fer una versió reduïda per 9 músics d'un musical que a Broadway són molts músics més. Llavors, aconseguir fer sonar amb una mica menys de persones el mateix esperit, donar-li la mateixa potència en aquesta música, hi ha hagut una feina d'adaptació que ha estat molt important i sobretot també perquè estàs jugant amb una música que l'espectador coneix. Per exemple, abans havíem fet La jaula de les loques, que sí que hi havia un punt com que et senties menys pressionat perquè pensaves la gent no coneix la partitura, però aquí realment hi ha, més enllà de Singing in the Rain, hi ha el Good Morning, hi ha All I Do I Dream of You, hi ha moltes cançons que són molt populars. Formen part de l'imaginari, no? De tota la... Llavors, és un repte molt atractiu, sí, sí. Clar, el director de l'espectacle, el director general, diríem, és l'Àngel Llàcer, i tu, juntament amb en Manu Guix, ets el director musical. Per posar una mica en context als espectadors, en què consisteix la direcció musical d'un espectacle? De què s'encarrega el director musical, Andreu? La direcció musical d'un espectacle consisteix en 2 elements. O sigui, el director musical és el que té la màxima autoritat sobre la música de l'espectacle, no? Llavors, en el cas d'un musical, el que fa el director musical és assajar tota la companyia. En el procés d'assajos, normalment els actors de musicals canten molt bé, però no tenen estudis de música. Llavors, hi ha un punt que és com assegurar-te de traslladar tota la informació que hi ha a la partitura en els actors. I després hi ha l'altra part, que és l'orquestra, o la banda, o els músics que tu tinguis en aquella ocasió, que tu marques les directrius interpretatives per com vols fer que allò soni. I després ja hi ha l'execució diària, que és la de direcció pròpiament de l'orquestra i de l'espectacle. Normalment, així, els actors de musical provenen del món de la interpretació i llavors són cantants també. És que és un dubte que tenia sempre, no sabia si també arribaven a través de la música o venien més de la interpretació i després es professionalitzaven en el cant també. Clar, hi ha molts tipus d'actors de musical, però sí que és veritat que la gent que fa estudis de teatre musical realment, o sigui, són cantants, venen més de la interpretació que del món de la música, perquè en el fons, per cantar, mentre tinguis molt bona oïda, no et cal saber llegir una partitura. I de fet, o sigui, evidentment, si un actor sap llegir una partitura, doncs mira, millor per ell. Però jo defenso com a músic que realment no crec que sigui imprescindible que un actor sàpiga llegir música. El que és molt important és que tingui molt bona oïda i molt bona intuïció i molta musicalitat. I passa això, que en el fons l'actor de musical és un actor molt complet, que ha de cantar, ha de ballar, ha d'actuar. Llavors, mentre tingui oïda i una bona veu i pugui afinar, és molt això. Hem comentat fa un moment que l'Àngel Llàcer és el director de l'espectacle i que en Manu Guix el tens de company de direcció musical. A més, tu has treballat ja diverses vegades amb ells dos. Com és el dia a dia de feina amb l'Àngel i en Manu? Meravellós, meravellós, perquè són gent... Són amics, són gent amb qui és molt fàcil treballar, és molt divertit. O sigui, un procés d'assajos amb l'Àngel és molt divertit perquè l'Àngel és un gran líder. Llavors, aconsegueix una cosa que és que tota la companyia, mentre estem fent aquell projecte, hi hagi un bon rotllo. O sigui, és una sensació de família i molts cops pot sonar tòpic, però és veritat, jo he fet 2 espectacles amb l'Àngel i el Manu i tant La jaula com el Cantando bajo la lluvia. Ostres, vius un idil·li amb la companyia mentre estàs fent funcions. I això no és fàcil d'aconseguir. Jo he fet bastantes coses i no sempre passa. I al final és una mica imprescindible perquè tingui èxit, no, la funció, perquè sense això... Això ens ho diu molta gent, que es nota molt que l'energia que es desprèn de l'escenari neix d'un bon rotllo i en el fons perquè la nostra màxima a l'hora de fer una funció és passar-nos-ho bé.
I ja està. Això és important. Sí, i després el públic ho agraeix. Per exemple, els músics, que com que tenim les primeres files just darrere, quan acaba la funció, o sigui, és que cada dia la gent ens felicita, ens dona les gràcies, diu lo bé que s'ho passa. I, hòstia, és un luxe, també, poder tenir el feedback just quan s'acaba la funció molt directe i és molt sincer per part de la gent i ens ho agraeix molt. Llavors, clar, ostres, tu has donat tot el que has pogut durant 2 hores i mitja i molt ràpidament la gent t'ho torna i, bueno, jo crec que per això és un espectacle que funciona i per això té èxit, més enllà de que hi hagi qualitat, sinó perquè ho fem des d'un lloc que ens hi entreguem profundament. En el cas de Cantando bajo la lluvia, com hem dit, es tracta d'una obra que ja estava musicada, que ja era un musical al cinema. Els compositors van ser Nacio Herr Brown i Arthur Freed, crec recordar. Per tant, la feina que heu fet des de la direcció musical, en aquest sentit, suposo que està molt enfocada cap als arranjaments dels temes, posant-los també al servei de la interpretació teatral. Com ha sigut aquest procés d'arranjament? Els instruments escollits bé, i has parlat que eren 9 músics només. Exacte, hi ha hagut un procés de reducció de l'orquestra pròpiament i després també, això també és una cosa molt característica de l'Àngel i el Manu, que realment els agrada molt que tot tingui molta força i molta vida. Llavors, per exemple, hi ha una de les cançons de l'espectacle, que en anglès és Just Step Out of a Dream, que aquí diem Ayer te soñé, era una balada molt lenta, i l'Àngel demanava vull que sigui ràpid, això. I llavors vam fer una versió absolutament diferent. Després també hi ha moltes coses de transicions, que clar, cada muntatge és una mica diferent en funció de l'escenografia. Llavors l'Àngel demanava sempre vull coros, vull que aquí cantin coros. Llavors, bueno, hi ha un punt que és un tipus d'espectacles que està bé perquè et permet ser creatiu mentre els estàs fent. I deu ser molt espectacular perquè el mateix musical ja penso jo que té molta força, no? És molt espectacular i llavors si ja li heu donat aquest toc d'acabar de vestir-lo d'aquesta manera. Bé, jo estic pendent d'anar-hi, que tinc moltes ganes, la veritat, i ja... Segur que sí. Gene Kelly, de fet, un dels actors protagonistes de la pel·lícula, era actor, era cantant, però també era un excel·lent ballarí, era un nas del claquer, del tap dance. De fet, el film, i intueixo que l'obra de teatre també deu ser així, hi ha diverses escenes on hi apareix el claquer. Un art que, en certa manera, està a cavall entre l'instrument i la dansa, o almenys jo sempre ho he pensat així. El que et voldria preguntar, a tall de curiositat, és si tu, com a director del musical, director musical, també t'encarregues dels números de claquer perquè quadrin rítmicament amb la resta de música i alhora en formin part. Doncs mira, en aquest cas no, perquè hi ha una persona dins de l'equip artístic que és l'especialista, és una ballarina especialista en claquer, que és que ha fet les coreografies adaptades pels actors i a la música que nosaltres teníem, que és l'Evangelina Estevez. Però sí que és veritat que hi ha un punt que la relació de la direcció musical amb el claquer va absolutament lligada, perquè has de negociar, has de pactar quin tempo agafaràs perquè sigui ràpid, perquè no sigui lent, després amb les estructures, quins espais se li donen al claquer perquè puguin brillar més, però sí que pròpiament el que és el ritme dels peus, això que deies tu, que el claquer és una cosa que està a cavall entre la dansa i la percussió, sí que en aquest cas s'ha encarregat l'especialista en claquer. L'Andreu ja fa uns quants anys que dirigeix musicals i en alguns casos també els interpreta al piano. Alguns exemples que podem posar de musicals on ha estat treballant són La vampira del Raval, com hem dit al començament, T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré, Maricel, Escaramuix, Cabaret, Mare Mar, La jaula de les loques, T'estimo si he begut o El Màgic 2, entre molts d'altres. Andreu, et voldria preguntar si hi ha algun d'aquests musicals que recordis especialment i també si n'hi ha algun altre de musical del qual en siguis fan i que t'agradaria poder dirigir també en un futur. Doncs, els que he fet, jo crec que tinc molt bon record diria que de tots, perquè en el fons tots els espectacles que has anomenat, d'alguna manera o altra, han estat importants a
en la meva vida, des de T'estimo perfecte i et canviaré, que era el segon musical que feia després de La vampira del Raval, estava en escena i va ser molt important per mi, des de Escaramouche, per exemple, que va ser el primer cop que vaig dirigir una orquestra amb una batuta, que no ho havia fet mai, per exemple, no? I musicals que m'agradaria fer, doncs mira, ara que es va morir Stephen Sondheim fa poc, que és el gran compositor de musicals del segle XX, doncs m'agradaria fer-los tots d'ell, perquè és el meu compositor favorit i m'agrada moltíssim. Un darrere l'altre, no? Que comencin a venir, doncs. Andreu, te pregunta per un musical que t'agradi i ara faig una pregunta una mica més agosarada. Quin és el teu tema preferit de Cantando bajo la lluvia? Sé que és molt difícil, Jo no sé si la sabria contestar, escollir-ne un. És curiós quan fas un musical perquè vas oscil·lant amb els temes favorits. Comences que t'agrada molt un, després comences... I ara, per exemple, em passa molt que el meu tema preferit, i potser no és el que escoltaria a casa meva, però el que m'agrada més fer la funció, ara no et sabré el títol, nosaltres li diem el passo a dos, perquè és el... Ai, com es diu? Tu eres para mi, you are meant for me. Perquè és un número que és l'escena aquella clàssica on baixa un decorat, llavors ella està damunt d'una escala i posen un ventilador i es posen a ballar. I és un número que l'orquestra el disfrutem molt, perquè cada dia necessitem escoltar-nos molt i és una cosa que, a diferència dels números de ball, que sí que, com que són més rítmics, un cop engegues, la màquina ja va endavant, aquell tema cada dia necessita realment molt de carinyo. Llavors, és un moment de la funció que sempre que arriba m'ho passo molt bé. Clar, suposo que personalment potser n'escolliries un altre, però dins de l'espectacle és un número que potser quan arriba doncs el gaudeixes. Sí. Tots tenim al cap aquella imatge de Londres on sempre hi ha musicals de primer nivell, normalment més d'un en cartellera, i on la gent està molt acostumada a viure aquest tipus de representacions i a fer-les valer. Hi ha cultura de musicals aquí a Catalunya i a Espanya en general? Sí que n'hi ha i cada cop més. Vull dir, realment, fa ja 30 anys que s'estan fent musicals aquí i des dels últims 15 anys jo crec que hi ha una indústria molt potent. A Catalunya realment, des dels 80, cada Goll de Gom, després tot el que va fer el Ricard Reguant amb la Gonyalons i després el que ja ha vingut en herència d'allò, però hi ha molta tradició i ara a Madrid, per exemple, hi ha una indústria molt potent. Hi ha 8 musicals importants en cartellera, que això és moltíssim. Això realment vol dir que són moltes persones que estan treballant allà i sobretot molts espectadors que van a veure aquests espectacles. I jo crec que, i sobretot a ulls de fora, si parles amb gent que, vull dir que és de la resta del món, ja veuen Madrid i Barcelona com a llocs importants de teatre musical. Els comencen a posar en el mapa en aquest sentit. El tenen com un lloc, com també, per exemple, passa a Alemanya, que hi ha moltes produccions molt bones de teatre musical. Són llocs del món que saben on es fan bé els espectacles de teatre musical. Sí, no, a veure, la veritat és que la qualitat dels musicals aquí és indubtable, perquè és molt bona a Catalunya, a Espanya, però jo, em referia més si la gent respon, cada vegada està responent més, potser, no?, en aquest sentit. Jo crec que sí. Potser és veritat que la diferència entre... Vull dir, potser a Barcelona sempre costa una mica més, que és més una loteria, a vegades... Vull dir, no una loteria, perdó, però sí que és veritat que si un musical va bé, va superbé, i si va malament, va malament. O sigui, a vegades costa una mica les mitges tintes, però la resposta dels espectadors és boníssima. Jo, almenys, en tots els espectacles que més els he fet pràcticament tots a Catalunya, la resposta del públic sempre és molt bona, molt bona. Hi ha molt tipus d'espectador molt diferent. Per exemple, quan vam fer La jaula de les loques, paral·lelament s'estava fent Mare Mar al Teatre Poliorama, que eren dos tipus d'espectacle molt diferents i els dos van anar superbé i van tenir molts espectadors i vol dir que eren espectadors que realment buscaven coses diferents a l'escenari. Jo crec que això és molt important, que el públic sigui divers també. Bé, esperem que tot segueixi cap a aquest camí, no? I que vagin pujant, mica en mica, sí. Vau estrenar al Teatre Tívoli al setembre i feu funcions fins a finals de gener i mentrestant seguiu sumant seguidors fascinats per l'obra i bones crítiques als mitjans. Què destacaries personalment de Cantando bajo la lluvia? A part de la gran feina que hi ha al darrere de tota la companyia, què creus que enganxa la gent del musical? Doncs que és un clàssic en el millor dels sentits, que és una història que et provoca
alegria, que et provoca somriure, que et fa passar una bona estona i et fa realment... Com a espectador jo crec que hi ha un punt que sents com una enveja sana, en el sentit que t'agradaria formar part d'allò, t'agradaria fer-ho, no? Sèrie. T'agradaria cantar-ho, i crec que això és una de les gràcies de Cantando bajo la lluvia, que enganxa perquè, així com la pel·lícula, és una de les millors pel·lícules de la història del cinema, no? Perquè et provoca una cosa que et fa sentir bé. I jo això crec que és l'èxit de Cantando bajo la lluvia. Ja per acabar, Andreu, i per enviar un missatge a aquella gent que s'està pensant si anar a veure el musical o no, com els convenceries? Que no tinguin cap dubte que és una inversió que només els aportarà coses bones, que el consum de cultura sempre és beneficiós i et canvia, i et fa pensar, i et provoca coses que potser abans no senties. Per tant, jo animo a tothom a venir a Cantando bajo la lluvia i a qualsevol altre teatre a consumir cultura, que és molt saludable. Doncs ja ho sabeu, acosteu-vos al Teatre Tívoli, aneu a veure aquesta fantàstica comèdia que és Cantando bajo la lluvia, que de ben segur que passareu una bona estona amb la música, amb el swing, amb els números de ball, amb l'humor, amb els llums, amb tot el que envolta l'obra. Vaja, jo ja tenia moltes ganes d'anar-hi i després d'aquesta entrevista encara més. Andreu, moltes gràcies per aquesta conversa. Ha estat un plaer donar-te l'enhorabona també per portar la batuta i el tempo, mai millor dit, de l'espectacle, i desitjar-vos a tu i a tota la companyia sort i molts èxits, que de ben segur que serà així. Moltes gràcies. Moltes gràcies, una abraçada.